El grup de danses Los Ratpenà de València va a presentar-nos Valencianes d'Albal. Estes valencianes, com totes les que han vist estara, són ja la evolució última de la jota en València. Estes valencianes tenen un ritme pausat i melòdic que casa molt bé en la idiosincràsia i la dolçura de la dona valenciana. Per a tots vostès i a càrrec del grup Los Ratpenà de València, Valencianes del 1 i el 2 d'Albal.